Com em sent ara mateix? Per què sent aquesta emoció? Per què de vegades no puc controlar el que sent? Què puc fer per a controlar la meva ràbia? Com es sent el meu amic o amiga? Com puc fer per ajudar-lo a sentir-se millor? L'educació emocional ens ajuda a respondre a totes aquestes preguntes. L'educació emocional té com a objectiu el desenvolupament de les competències emocionals i el benestar personal de les persones. Es basa en el principi de que el benestar és un dels objectius bàsics i vitals de la persona. L'educació emocional es fonamenta en les investigacions sobre intel·ligència emocional, benestar, emocions positives, fluir, psicologia positiva i neurociència. John Mayer i Peter Salovey defineixen per primera vegada el constructe de la intel·ligència emocional com a l'habilitat per a percebre amb precisió i valorar i expressar una emoció, l'habilitat d'accedir o generar sentiments quan faciliten els nostres pensaments, l'habilitat de comprendre l'emoció i el coneixement emocional i l'habilitat per a regular les emocions i promoure així el creixement emocional i intel·lectual. Podem resumir aquest constructe com a l'habilitat per a regular els sentiments i emocions, discriminar entre ells i utilitzar aquests coneixements per a dirigir els propis pensaments i accions. Aquests autors parlen avui en dia d'un model de 4 rames interrelacionades. La primera d'elles, la percepció emocional, inclou les habilitats per a identificar l'emoció en els estats físics, sentiments i pensaments d'un mateix en els demés i a través d'expressions artístiques. L'habilitat per a expressar emocions i les necessitats associades a elles i l'habilitat per a discriminar entre emocions precises, imprecises, honestes o falses. En segon lloc, tenim la facilitació emocional del pensament, que inclou l'habilitat per a dirigir l'atenció a la informació important amb l'ajuda de l'emoció, prioritzant el pensament, l'habilitat per a generar, sentir, manipular i examinar determinades emocions amb l'ajuda del judici i la memòria i l'habilitat per a canviar i fomentar determinats estats d'humor per a flexibilitzar el pensament i afrontar problemes. En tercer lloc, tenim la comprensió emocional, que inclou l'habilitat per a etiquetar emocions i reconèixer la relació entre l'etiqueta i la pròpia emoció, l'habilitat per a incrementar els significats de les emocions i comprendre emocions complexes i la transició entre elles. Per últim, tenim la rama de la regulació emocional, que inclou l'habilitat per a estar obert a sentiments plaents i displaents, l'habilitat per a distanciar-se de l'emoció, depenent de la seva valoració, o monitoritzar-la reflexivament, i l'habilitat per a regular les pròpies emocions o les emocions dels demés mitjançant les displaents i augmentant les plaents. Per què és important promoure el desenvolupament de la intel·ligència emocional en els joves? Múltiples investigacions han relacionat la intel·ligència emocional amb la salut mental, les relacions socials i variables escolars, com el rendiment acadèmic. S'ha trobat que a majors nivells d'intel·ligència emocional, major autoestima, major satisfacció de les relacions socials, major empatia i major conductes prosocials. Per tant, resulta de vital importància ficar en valor la intel·ligència emocional com a factor protector del benestar psicològic, emocional i social dels nostres joves. Què podem fer per a incloure i promoure l'educació emocional en el treball amb joves? A través de les nostres actuacions, hem de promoure l'educació emocional, potenciant les competències emocionals, ajudant a adolescents i jovens a adquirir un millor coneixement de les pròpies emocions, identificar les emocions dels altres, aprendre a anomenar les emocions correctament, desenvolupar l'habilitat per a regular les pròpies emocions, pujar el llindar de la tolerància a la frustració, prevenir els efectes nocius de les emocions negatives i desenvolupar l'habilitat per a generar emocions. El nostre objectiu és preparar als joves front a les adversitats de la vida i augmentar el seu benestar emocional i social. De cara a la posada en pràctica de programes d'educació emocional, és important tenir en compte aquestes indicacions. Per una banda, el benestar ha d'aparèixer com un dels objectius bàsics de la nostra intervenció. S'han de dedicar espais i temps per a promoure aquest benestar, és a dir, s'han d'incloure activitats concretes i diàries que permetin parlar de les emocions.
També s'han d'incloure dinàmiques que fiquen en valor el silenci, la calma i la tranquil·litat, per a deixar un temps per a parar o donar un temps per a percebre el que sent. Si no pare, no puc adonar-me del que sent. Incorporar també el sentit de l'humor i les activitats divertides com a una ferramenta pròpia de la gestió emocional. Crear un clima còmode i segur és bàsic per a compartir emocions verdaderes. Propiciar activitats grupals com a mètode per a incorporar el benestar i treballar directament l'empatia i l'assertivitat. El grup com a model de recuperació emocional. Per últim, no cal oblidar utilitzar un llenguatge positiu i inclusiu d'emocions plaents o displaents com a mètode d'incorporar les emocions a la vida. L'educació emocional pot ser un factor clau per a realitzar intervencions efectives que promoguin el benestar emocional, social i psicològic dels joves. Per tant, com a professionals que treballem amb jovents, hem d'incorporar l'educació emocional com a pilar bàsic del nostre treball. L'emoció és la nostra energia. Convertim-la en un motor per a potenciar el benestar psicològic, emocional i social dels nostres joves.